A Almacelles, els actes del Correllengua 2006 es van dur a terme el cap de setmana del 27 d'octubre. Així doncs, a la sala polivalent d'aquest municipi de la comarca del Segrià, tres formacions van actuar-hi en directe. Per una banda, el Roger Mas oferint l'espectacle Mística domèstica en versió despullada. Un mar de boira on se'n mira i el sol cobreix totes les valls d'un país inventat. La jove formació de Ponent, Crits escarrancits, versionant peces de Brahms, Sopa de cabra o Lax amb busto. Bona nit, Almacelles! Sabeu qui som? Nosaltres som! Nosaltres som els Crits escarrancits! Però amb aquesta pista de marines no es confundeixen amb lo canto del loco! Comença, Carnisser segon! Els lleidatans Escalivada, tocant les cançons de la seva maqueta 5 de 7.